El divendres fou l'hora d'homenatjar i venerar el patró de Moixent, Sant Pere, amb una solemne missa a les 12 i la processó per l'itinerari de costum a les 8:30 de la vesprada. Bueno, esta vesprada és ja l'últim acte de la festa que dediquem a Sant Pere Apòstol. Sant Pere és titular de la nostra església, esta església està dedicada a ell, al títol de Sant Pere, i també és patró. Entonces se fa un dia litúrgic de festa, però a més la comissió de festes de les festes patronals, que són el mes d'agost, també l'acompanyen d'una sèrie d'actes lúdics que fa que la festa llevisca més. És una professó del recorregut curt, que és el més tradicional, i la implicació, la presència de la gent, diríem, són sobretot les dues comissions de festeros. Els festeros que acaben, és de l'any passat, que acabaran en les pròximes festes patronals, i la comissió d'enguany, és que assumeixen ja el càrrec i comencen també, entonces van junts, ja omplin la professó, també van les autoritats i un grup de fiels que no és massa numerós, els agrada més veure-ho. Portat a muscles, Sant Pere Apòstol va eixir de l'església baix l'atenta mirada dels creients del poble, que varen seguir la seva imatge en processó per a recordar la seva vida i obra. Sant Pere va ser el primer cap de l'església pensada per Jesús, a qui va seguir deixant el seu ofici de pescador. En morir Jesús es va dedicar la resta de la seva vida a transmetre la paraula de Déu per tot arreu fins que va morir màrtir. El dia en què ell va entregar la vida per la fidelitat al nostre Senyor i a la Iglésia, el van crucificar. El van crucificar com al nostre Senyor, però a més boca en avall, cap en avall, perquè era la costum que tenien els romans de crucificar als que consideraven esclaus. I a Sant Pere, el cap de la Iglésia, també el consideraven com a tal, i en Roma, on està construïda ara la Basílica Vaticana, és on ell va ser crucificat. I sobre el seu sepulcre s'eleva la basílica en la que celebra el Papa habitualment. Avui en dia, Sant Pere és venerat per tota la comunitat catòlica i és patró de nombroses localitats com la de Moixent. La imatge de Moixent representa un Sant Pere ja ancià portant les claus. La processó va desfilar pels principals carrers de la població amb la participació de centenars de veïns, festers i, com no, de les autoritats municipals que tancaven la comitiva.